Efectivament, nosaltres avui estem des del Partit Popular fent una volta per aquí per Palma en aquesta nit de l'art atípica, allà on hi ha moltes més restriccions i també mesures de seguretat degut a la situació que vivim. Jo crec que ha de ser un punt, un inici també per donar-li una bona empenta dins d'aquesta nova normalitat a la cultura. I crec que és algo que el govern armengol no li ha dedicat els temps necessaris, els impulsors necessaris i també els esforços econòmics necessaris per a aquell món cultural que va totalment lligat també a un món d'activitat econòmica. Nosaltres, des del Partit Popular, el que fèiem i hem fet fins ara ha estat presentar tota una sèrie d'iniciatives per a aquell món cultural. Una d'elles és que d'una vegada per totes s'impulsi de veres aquesta llei de mecenatge de l'any 2015 que vam fer nosaltres, que el que fa és que la gent normal que vulgui fer aportacions perquè aquells nous creadors, aquells joves artistes o actors tinguin possibilitats de dur a terme els seus projectes. Això, a la gent que posi dobbers, aquesta llei de mecenatge el que fa és donar-los uns avantatges fiscals. Això està aturat i no ho entenem. Tampoc no entenem com en aquells moments també no se fan més mesures i més iniciatives per reactivar el sector cultural. El Partit Popular creiem que hi ha molts d'espais públics que se podrien destinar als temes culturals de forma molt més important i, a més, prioritzant els nostres artistes d'aquí, és a dir, espais públics de cultura pels creadors, com he dit, pels artistes, pels actors d'aquí, perquè tinguin aquells primers escalons per poder sortir d'aquell pou allà on estan. I també els fa falta més finançament. Les indústries culturals, les empreses necessiten que en aquells moments tinguin finançament per poder aguantar el cop, per no haver de despedir la gent i per no haver de tancar. Per tant, el Partit Popular en totes aquestes iniciatives està totalment a favor i volem enviar aquest missatge de suport.